Aquí UL-19. Tinc un atropellament en fugida. Vehicle sospitós, model recent, un Ford gris. Es dirigeix cap a l'oest per la 7. Va tota pastilla saltant-se els semàfors. Necessitaré una ambulància a la 7a en Broadway ara mateix. Quiet! Hi ha un 114 a la cantonada de la 7a en Broadway. Que totes les unitats de la zona hi acudeixin. Repeteixo, que totes les unitats de la zona hi acudeixin. Agafa't fort. T'ha tocat? Estàs ferida? Fes exactament el que et digui. Exactament! No et moguis si no t'ho dic. No obris la boca si no t'ho dic. Ho entens? Ho entens? Sí, sisplau, no em facis mal. He vingut a ajudar-te. Em dic Rhys, sergent Tech Com de N3, 8416, destinat a la teva protecció. Ets un blanc per terminació. Unitat UL-19, orbita la seva posició. Aquí UL-19. Olímpic direcció oest acostant-me a Overland. D'acord, UL-19. Li enviem ajuda. Això és un error. Jo no he fet res. No, però ho faràs. És molt important que visquis. És un malson. Com s'ha pogut aixecar aquell home després que... No és un home, és una màquina. Un Terminator. Cyberdyn Systems, model 101. Una màquina? És com un robot? No un robot. Un cyborg. Un organisme cibernètic. No, li sortia sang. Un moment. Abaixa el cap! Molt bé, escolta. Els Terminators són unitats d'infiltració part home, part màquina. Per sota són un xassís de combat de superaliatge controlat per microprocessadors completament blindats. Són molt durs, però per fora són de teixit humà viu. Carn, sang, cabells, pell, desenvolupats per al cyborg. Ei, Rhys, no sé què vols de mi. Escolta'm, he de deixar aquest cotxe. La sèrie 600 tenien pell de làtex. Els reconeixien fàcilment, però aquests són nous. Semblen humans. Suen, els fa pudor la boca, tot. Molt difícils de reconèixer. Havia d'esperar que se t'acostés per poder-lo neutralitzar. Escolta, no sóc cap burra, saps? No es poden fer coses així encara. Encara no. Fins d'aquí uns 40 anys. Estàs dient que ve del futur? D'un possible futur. Des del teu punt de vista, jo no sóc científic. Llavors tu també ets del futur, és això? Exacte. Ja. Els cyborgs no senten dolor. Jo sí. No ho tornis a fer. Deixa'm anar. Escolta, i tu ho entendràs. Aquell Terminator és allà fora. No s'hi pot fer cap tracte. No s'hi pot raonar. Ell no sent pietat.
ni remordiments, ni por, i no s'aturarà per res. Mai! Fins que siguis morta. Tu pots aturar. No ho sé. Amb aquestes armes, no ho sé.